Avui preparem peix al forn amb patates i ho farem amb un dot pescat per nosaltres. El dot, també anomenat xerna o mero de fons, és un peix de molta qualitat. A més del peix, també necessitarem patates, alguns grans d'all. Tomàquet també n'hi podem posar, i si són xerri encara hi queden millor. Llimona, algunes herbes aromàtiques, les que tinguem per casa. Oli d'oliva verge, sal i pebre. Comencem amb les patates, les pelem i les tallem a rodelles, no massa gruixudes. Les posem en una safata amb una mica d'oli i al damunt hi escampem la ceba tallada juliana. Hi posem julivert, uns grans d'all sencers, una mica de llimona. Salem les patates i hi posem el tomàquet tallat a trossos. Com que aquest peix és molt gran, el posem a coure juntament amb les patates. Si fos més petit, primer posaríem les patates i més tard hi afegiríem el peix. A dins del peix també posem una mica de sal, unes herbes, una mica de llimona. Amanim amb un bon raig d'oli i tapem la safata amb paper d'alumini. I l'entrem al forn, que tindrem preescalfat a 210 graus. El temps aproximat de cocció serà d'uns 40 minuts. A mitja cocció retirem el paper d'alumini i acabem de coure destapat. Així, d'aquesta manera, les patates ens queden una mica rosses. Les patates han de quedar cuites amb 40-45 minuts. Les heu de tastar, cada forn és diferent. I ja el tenim, un plat de peix al forn fàcil i ràpid de preparar. És important que el peix sigui ben fresc. La subscripció a aquest canal és gratuïta. Si ho feu, ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.